Castelló d'Empúries. Castelló d'Empúries és, sense cap mena de dubte, la capital medieval de l'Empordà. I això és perquè els comtes d'Empúries van decidir instal·lar-se aquí el 1064, ja que Sant Martí d'Empúries estava més exposada als atacs per mar. I un dels espais medievals més destacats és aquest, la Cúria Presó Comtal del 1336. Que ara és el Museu d'Història Medieval de Castelló i que conserva les cel·les dels presoners d'aleshores amb alguns dels grafits de les parets que havien fet els reclusos de llarga durada. Com pots veure, l'espai emmurallat és impressionant, On s'hi conserva una de les 8 entrades de la vila, el portal de la Gallarda. on per entrar calia passar pel pont elevat de sobre el fossat. L'edifici més emblemàtic és aquest, la Basílica de Santa Maria, coneguda com la Catedral de l'Empordà. I és que no és per menys. D'estil gòtic i construïda sobre l'església romànica inicial. Fins i tot Josep Pla la considerava el segon monument religiós més important de les terres gironines. I dins hi amaga un gran secret, el seu El guarda. trobem dins la basílica des del 1419 i l'actual és de la primera meitat del segle XIX, reconstruït després de la Guerra Civil. I no podia marxar de Castelló sense visitar el seu rentador, que data del 1863. A més, està rodejat amb columnes porticades dels segles XVI i XVII. I que es troba fora del recinte emmurallat seguint el cabal del rec del Molí, després de passar per la Farinera, un dels 3 molins que existien a la vila medieval. I tu, ja coneixies tots aquests secrets de Castelló d'Empúries? I com que hem vingut a viure les festes dels medievals de Castelló, terra de trobadors, no podíem trobar millor persona que la Georgina Arnau. Què tal, com estàs? Molt bé, a punt ja, perquè falta res, d'aquí a mitja horeta ja sortim. Ella és una de les participants d'aquest espectacle, un dels més antics que es fan aquí, a Castelló, i explica'ns una miqueta com funciona, com ho vius tu des de dins. És un espectacle històric que es fa en honor, és un homenatge al meu avi, en Fernando Arnau, que el va fundar l'any 92. I res, per nosaltres, per la família, és com cada any poder tenir aquella mitja horeta, 3/4, gairebé una hora que després s'allarga amb tot el show que acabem fent amb els cavalls, doncs poder tornar a recordar-lo. I aquest torneig, què és el que simbolitza? O sigui, els típics torneigs que es feien a l'època medieval? Exacte, són les justes, ja en aquest cas tenim 3 equips, depèn del comtat, cada any ens inventem una història que va lligada també sobretot a la història del poble d'aquests 3 dies, i llavors sempre hi ha, podríem dir, l'equip local que s'enfronta als que venen de fora, no? I seran, doncs, això, a veure què passa, no sé què passarem, perquè sí que tenim un guió, però mai sabem quants punts generarem. Hi ha molta gent que diu que té el cor dividit, però és que jo no tinc gens dividit. Jo, per feina, malauradament, he d'anar a Barcelona. Llavors, jo, si pogués, viuria sempre aquí, perquè estic enamorada de casa meva, de l'Empordà. I això, al final, fa que cada cap de setmana estigui aquí. Crec que Castelló, al final, si algú se sent arrelat a un lloc, doncs jo crec que pot entendre una mica aquest concepte. Nosaltres diem la fred, no diem el fred, no sé si aquesta ja te l'havien dit. Home net fa goig. Hem de fer el merda, fem-lo tots, o fem-lo bé. Caso amb la tita patorra, això també es diu a casa meva. I 2 o 3 expressions del meu avi. Si muntes des de petita, com d'on et ve això? Sí, aquí... Bueno, la Georgina fa moltes coses, també canta, després li preguntem, però... És una cosa que diu tothom, fas moltes coses. Però està molt bé. Ara no sé per què es diu amb connotació negativa, no? Convido tothom a provar coses i llavors te les fas teves. Clar, tot això que veieu aquí darrere és un muntatge que fem la nostra família, vull dir que som 4 gats, però és una cosa que fem d'acord. Ja et dic, pel concepte que hi ha darrere, no? De fer aquest homenatge al meu avi Fernando, i des de petits jo recordo que amb 3 anys em va comprar la duna, i era la meva primera euga, i em va col·locar allà a sobre, i des de llavors no he baixat del cavall, vull dir que és una cosa que és orgànica per mi. Sempre t'ha agradat cantar i tal, però un dia vas dir, mira, doncs per què no fer-ho seriosament, no? Sí, sí. Clar, cantar és una cosa que tenia pendent, una assignatura pendent. Vaig fer periodisme perquè en aquell moment era segurament el que tocava, i pot ser que molta gent a casa també se senti emparada en aquest sentit, perquè moltes vegades estem allò 18 anys, què faig? Estudiem una carrera, hem d'estudiar una cosa i després faré el que em ve de gust fer. No, feu-ho. No, deixeu-vos estar perquè mai se sap. Però ho estic fent ara i estic molt contenta. M'és absolutament igual si passen coses, si no passen coses, ho estic fent per gust, i això crec que és una de les millors coses que pots dedicar sobretot a l'art, que és el que necessita, no? El foc lent, i sobretot que sigui genuí i sentit. Ets una persona que t'agrada molt l'esport, no? També has creat un club de running, no sé, explica'm una mica també per què gaudeixes tant de... Sí, és que tenim un paratge increïble, tenim els aiguamolls de l'Empordà, tenim el mar,
I aquí faltava una mica fer aquesta comunitat esportiva. I vaig dir, per què no? A Barcelona passen moltes coses d'aquestes i aquí em faltava una. I vam dir, intentem traslladar-ho. Vaig pensar de quina manera podíem fer-ho i creiem que a mi m'agrada molt córrer, pràcticament corro cada dia, llavors vaig dir, a veure, quanta gent hi ha aquí que vulgui unir-se i també formar part d'aquest club. No és meu, és de tots, llavors és una mica això, no? L'amor per l'esport. Molt bé, doncs, bueno, gràcies per explicar-nos. Hem conegut una miqueta més de la Georgina. De fet, li hem fet un interrogatori personal, pobra. Però merci per tot. Ara a veure què tal el torneig. Ja t'ho explicaré. Us convido a tots quan vulgueu. Fem cada any aquí, normalment principis de setembre, Terra de Trobadors, Castelló d'Empúries, torneig medieval Fernando Arnau. Castelló d'Empúries reviu una vegada a l'any des del 1990 el seu moment de màxim esplendor, quan era la capital del comtat d'Empúries en l'època medieval. I això es fa amb la màxima fidelitat a la seva història. I per això Castelló es transforma i els seus habitants també. Música trobadoresca, tavernes, un mercat medieval, espectacles de foc i el que et vull explicar, el combat de cavallers amb el seu torneig medieval. És un dels actes destacats del Festival Terra de Trobadors, amb un autèntic espectacle d'exhibició i habilitat que recrea l'art de la lluita i de les justes medievals, amb la presència dels comtes d'Empúries i d'altres personalitats rellevants de l'època. Com pots veure, segueix les formes i els costums de l'edat mitjana, on aquests tornejos eren actes socials de prestigi que consistien generalment en la lluita de cavallers. Darrere d'aquest espectacle hi ha molta feina de preparació, netejar els cavalls, vestir-los, la vestimenta i caracterització dels protagonistes, la guionització de tot el que passa i, per què enganyar-nos, una mica d'improvisació. I tot això es fa per transportar-nos per un moment a l'època medieval. I el més important, que tots els castellonins i castellonines gaudeixin recordant els seus orígens.